Pocs anys més càlids i secs es recorden. La conclusió del Servei Meteorològic de Catalunya és que el 2023 és el segon any més càlid des de que es recullen dades. Els darrers 12 mesos només han estat superats pels anteriors, el 2022, que encara va ser pitjor. I això també és excepcional, perquè mai abans s'havia produït dos anys tan càlids de manera consecutiva. L'anomalia de la mitjana de temperatures del darrer any amb el que hauria de ser l'habitual és d'un grau arreu del país. Afinant la mirada al territori, la diferència ha estat més gran a l'interior del Camp de Tarragona. La Conca de Barberà, l'Alt Camp i un extrem del Tarragonès i el Baix Camp gairebé han estat 2 graus per sobre de la mitjana climàtica registrada entre el 1991 i el 2020. Tot i això, on es registra una mitjana més alta és el litoral tarragoní. La qüestió, però, és que aquí ja és més habitual que la suma de tot l'any doni valors més càlids. Per exemple, destaquen els gairebé 20 graus de mitjana registrats entre Tarragona i Vilaseca. Especialment aquí, durant l'estiu, el termòmetre li va costar baixar. De fet, l'estació meteorològica del complex educatiu, a l'antiga laboral, va comptabilitzar 78 nits per sobre dels 20 graus. Tarragona va viure 66 nits tropicals, sobretot durant juliol i agost, i 12 de tòrrides, és a dir, per sobre dels 25 graus. A l'interior, en canvi, la temperatura mitjana és més baixa perquè hi ha una major amplitud tèrmica. Durant les hores de sol, fins i tot, fa més calor que a la costa, però a les nits refresca. Durant l'estiu, el contrast entre el dia i la nit va ser, fins i tot, de 20 graus. La suma de tot l'any es tradueix en una temperatura mitjana d'uns 15 graus. I les calorades no han ajudat gens a combatre la situació de sequera, també generalitzada al conjunt de Catalunya. El Camp de Tarragona no n'és una excepció. Ha plogut força menys del que és habitual, amb algunes taques més vermelles on les pluges han estat realment escasses.